Déu i Pare Nostre, us preguem que beneïu aquests rams amb els quals reconeixem Jesucrist com a salvador de la nostra vida. Feu que tots vosaltres seguim el camí convençuts que ell és el nostre guia i així donem molts fruits de bones obres. Us ho demanem pel mateix Crist, Senyor nostre. Setmana Santa 2018, Esparreguera. Comença la Setmana Santa amb la celebració de la tradicional benedicció de Rams. Ahir dissabte va tenir lloc al cor de l'Església Parroquial de Santa Eulàlia d'Esparreguera, abans de la missa de 7. Avui, diumenge de Rams, dia 25 de març del 2018, ha tingut lloc la benedicció dels Rams a la Capella de la Plana, a les 10 del matí i a les 12 del migdia a la plaça de Santa Eulàlia, que són les imatges que podeu veure ara. Després de la benedicció de Rams, tindria lloc la missa. Val a dir que la Setmana Santa d'Esparreguera tindrà altres actes litúrgics dins de l'Església de Santa Eulàlia d'Esparreguera. Dilluns Sant, dia 26 de març, a les 8 del vespre tindrà lloc la celebració comunitària del perdó. Dijous Sant, dia 29 de març, a les 7 de la tarda tindrem la celebració de la missa del Sant Sopar i després de la missa, la vetlla al Santíssim. Divendres Sant, dia 30 de març, a les 10 del matí començarem amb la pregària de laudes i a les 12 del migdia el Via Crucis. Tanmateix, a les 7 de la tarda d'aquest dia tindrà lloc la celebració de la Passió i Mort del Senyor. Dissabte de silenci, 31 de març, a partir de 9:45 de la nit, celebració litúrgica de la Vetlla Pasqual. Ja el diumenge 1 d'abril del 2018, diumenge de Pasqua, tindrà lloc la missa de la Resurrecció a les 12 del migdia. Finalment, dilluns 2 d'abril, dilluns de Pasqua, dilluns de l'aplec de Pasqua a l'ermita de Santa Maria del Puig, amb caramelles, bastoners, castellers, sardanes, arrossada i món ambient. I com no, també, com sempre, missa dins de l'ermita, aquesta vegada a les 11 del matí. Tothom és convidat a participar-hi. Thank you.
toca, la foto en el parque. El parque de San Andrés. Imitem el poble que clamava Jesús i caminem en pau.